Els deures. Vinga, quan vulguis. És l'hora de Mossega la Poma. Benvinguts al programa 246, el 33è de la 8a temporada. Estem que en sortim, volem molt fort. Avui nou programa 100% tertúlia amb un tema estrella, la paradoxa de Fermi. De Fermi. Gràcies per aclarir-ho. També parlarem del xip, un ordinador per $9, gràcies a en Carles Caño, que és el xip prodigioso. Sí, és el mestre dels hardware, el hardware lliure, i de tot allò que teclegis en un teclat wireless de Microsoft que es pot esnifar, segons comenta el gran hacker Sam Kamkar. Sí senyor, també hem parlat. Tot sense oblidar que avui tenim un especial dins el racó Mossegui amb problemes amb el corrector català macOS 10 i de com resoldre un problema de consum de CPU que alguns teníem a Yosemite, explicarem com resoldre-ho. Tot això gràcies a Capside.cat, l'empresa especialista en l'administració de sistemes crítics focalitzada en el rendiment i l'escalabilitat. I si ets una emissora de ràdio i vols emetre aquest programa totalment gratuït, setmanal, contacta'ns a cultura@mossegalapoma.cat. Comencem. Ara comença el primer programa independent de cultura tecnològica en català. A la xarxa en format podcast i també a la ràdio. Mossega la Poma, una hora amb entrevistes i tertúlia fresca d'actualitat tecnològica cada setmana. Des dels estudis centrals de Mossega la Poma, amb una taula en forma de dron, benvinguts al programa setmanal on conversem de forma dispersa. De forma dispersa, mira, no sé. De tecnologia. No, perquè després parlarem d'una cosa. Jo m'aixeco a les... Exacte, sí, parlarem de relacionat amb els drons. Jo m'aixeco molt d'hora al dematí i encara no m'he fet el cafè amb llet i ja poso de què va la taula de la tertúlia de Mossega la Poma. Bueno, doncs això, de forma dispersa, de tecnologia i moltes coses més. Control tècnic Sergi Perucho amb un micro blau. Bones. Oh, que bé se sent el micro blau. Carles Caño amb un micro... Hòstia, avui has canviat el lloc, avui Carles. Porta el micro bo. Sí, avui... l'he tret del lloc al mar, jajaja. Sí, que estava aquí. Tenim una foto que testimonia que s'ha preparat el tema d'avui. Serà la foto de presentació del programa d'avui. Del programa d'avui. Això, del senyor... però és que avui sense que serveixi de precedent... precedent... Hem acabat de presentar, Sí, vale. Espera, gràcies. Com direcció postproducció, Marcalia, producció, és que producció. Sense que serveixi de precedent, avui tinc apunts, perquè si no certes persones em tiren a la jugular per Twitter. Ara ho expliquem. Certa gent que s'agafa la minga amb paper de fumar i en tenen prou. Producció, conducció i direcció que intenta posar una mica d'ordre i control. Qui us parla, en Tomàs Manzanares. Saludem a totes les emissores de ràdio que emeten Mossega la Poma, les seves respectives graelles, i als amics que ens escolteu via canal digital de Nació Digital. És un plaer compartir aquesta hora amb tots vosaltres. Tomàs, no estàs content? Avui estàs que te sale de los quixals. Avui estic content, a part de que ahir es van estrenar per Twitter el hashtag Ludoenfurismat. Però primer de tot estic molt content perquè recordes que l'altre dia us vaig dir hòstia, és veritat, Elon Musk va ser trending topic a Sant Andreu i part de Badalona. I el centre de Barcelona. Te'n recordes que us vaig dir que l'Elon Musk era el Tony Stark en vida real? Doncs es veu que tenia tanta raó, fins al punt que l'actor que fa d'Iron Man, com es diu aquell home? No sé, això és temes friquis teus. El senyor aquell que fa d'Iron Man, el de la perilla, es veu que abans de fer la primera pel·lícula d'Iron Man se'n va anar a passar uns dies amb ell, amb l'Elon Musk, per ambientar-se amb el rotllo d'això. I d'altra banda doncs tinc que fer fe de rates, o sigui, en aquest cas no fe de rates, sinó donar fe de coses que les rates no acaben d'entendre malament. Estem aquí intentant fer una miqueta de divulgació, no estem intentant donar plànols per reconstruir un Tesla, bàsicament. Un moment, tenim una trucada. Un moment, perdó. Avui no he fet el troll, és en Robert Downey Jr. Robert Downey Jr., sí, Robert Downey Jr. Gràcies, trucada. Gràcies, trucada, molt bé. Doncs, a veure, evidentment, primer de tot, els Tesla, els cotxes Tesla, de moment el model Roadster i el model S, no tenen canvi de marxes, a part que van en mode automàtic, no tenen canvi de marxes. Sembla ser que algun dels models del Roadster sí que tenen dues marxes,
Endavant i més endavant. Però no hi ha... Exacte, endavant i més endavant. Suposo que... Però és que més endavant i endarrere, és simplement que inverteixes la polaritat, ara me'l fotran Josep, per alguna banda, com en els de Star Trek, inverte la polaritat de l'escut, vés a saber com funciona, però no tenen canvi de marxa, sí que té transmissió, perquè si no hi ha transmissió, les rodes no girarien, vale? Però el que sí que hi ha... Parlaven de tenir motor. Els motors estan situats just en l'eix de les rodes i el que sí que passa que comparat per exemple amb les berlines d'alta gamma que normalment porten tracció al darrere, el que se'n diu propulsió, com doncs, els BMW, els Mercedes, etc. Les berlines aquestes berlines d'alta gamma amb les que competeix, el que passa és que aquests cotxes tenen una gran quantitat de hardware, en aquest cas ferro, que és un eix de transmissió que porta la motoricitat del motor que està davant cap a la part de darrere, i tot aquest eix de transmissió no hi és, i això fa que el cotxe, que muntar el cotxe sigui molt més econòmic. I per això estàs molt content. Per això estàs content? No, més que res era fer era el de l'Ironman el que em feia que estigués content. I després una anècdota més del Tesla S que vaig aprendre ahir mentre discutíem amb en Josep i tal, anava buscant coses, perquè es veu que algun d'aquests Teslas s'han calat foc. De tots els Tesla S que hi ha, les bateries? Dels cotxes s'han encès 3 i va sortir en el New York Times, evidentment els foten a caldo perquè a por ell, doncs a veure, sembla ser que un dels cotxes que es va encendre és un tio que amb la seva família anaven 4 persones a Mèxic amb un dels Tesla S, es veu que anaven a més de 200 per hora. El cotxe es va fotre una hòstia contra una rotonda, va travessar un jardinet d'una rotonda, després va travessar un mur de ciment i llavors ja anant a les rodes ja se n'havia anat i arrossegant-se per sobre les bateries es va acabar empotrant contra una botiga. Els ocupants que no havien d'haver sobreviscut perquè et fots una hòstia 200 per hora i no has de sobreviure van sortir del cotxe i quan havien sortit del cotxe es veu que es van encendre una miqueta a la part davant del cotxe. Llavors és això, és que a mi ja m'agradaria si d'entrada no fotre'm una hòstia 200 per hora però bueno, em va fer molta gràcia aclarit, la propera vegada que... I una altra cosa, perdona. Vaya, estic molt content, 10 minuts estic molt content. No, perdona, és que la setmana passada també em vaig encardar una miqueta del Nissan Leaf, el cotxe de Nissan, i realment he estat investigant-lo i el Nissan Leaf en canvi és un cotxe interessant, però és un cotxe que es pot comprar avui en dia aquí a Barcelona, el podeu comprar, i em sembla que amb la subvenció per 15.300 euros podeu tenir un cotxe totalment elèctric. I tenim enllaç d'afiliat? No sé si estem per Amazon afiliats. Que consti que tenim més temes també de debat. I si algú de Nissan vol venir a explicar-nos coses aquí a Mossega la Poma, està convidat. La història de Zeppelin. Ja parlarem de més coses, perquè en Pere Ferrando també ens ha fet una crítica sobre el Google Chrome, que la tractarem la setmana vinent. Si vols contactar amb nosaltres, així. Connecta amb Mossega la Poma a Twitter, @mossegalapoma, per correu electrònic a cultura@mossegalapoma.cat, a la comunitat oberta de Google+, cerca per Comunitat Mossegui, o bé directament des del blog. Recorda que cada episodi de Mossega la Poma conté una entrada al blog amb les notes detallades del programa. Si perds un enllaç o una referència, no pateixis, la trobaràs a l'entrada corresponent al blog de mossegalapoma.cat. Mossega la Poma, tot junt i amb 2 esses. Parlem-ne. Tertúlia Mossegui. L'actualitat tecnològica debatuda amb passió. Bé, que portem 2 setmanes sense convidat, és gairebé un luxe. No m'he fixat, però en la cunya aquesta es diu que no fem programes, fem episodis. Episodis, sí. És com Lost, això, Com Lost. Bé, episodis. Entrem en tertúlia, Carles Canyo, Marc Alier, que s'ha preparat el tema, tindrem foto que ho testimonia, i avui anem a parlar de la paradoxa de Fermi, que enllaça amb Carl Sagan i els extraterrestres. No, o sigui, és que no teníem tema perquè pràcticament sembla ser com si ara que es preparen la Google I.O. i la Mobile World Congress i per cert, Google I.O. i World Wide Developers Conference, que és el que passarà, i Google I.O., les dues coses passen al mateix lloc.
El Moscone Center? El Moscone Center. Sí, el Moscone. El Moscone Center, vinga, digues. El Moscone. Bueno, a veure, doncs mira, jo estic, per un tema que us explicaré un altre dia, doncs m'he estat llegint sobre la paradoxa de Fermi, que si ho escriu per WhatsApp sembla la paradoxa de Fermi. Don't for me. Bueno, doncs a veure, doncs el tema és un tema d'aquests existencials. És un tema existencial. Està bé, perquè com hem parlat de motors Tesla, ara podem parlar d'una cosa més elevada. Exacte, elevem el nivell. No sé que en Josep tingui un doctorat en astronomia també. Que no m'estranyaria. Segurament deu tenir un amagat per allà. Hem de posar un so de zasca, perquè i sobretot quan vingui en Josep, que vindrà al juny, hem de posar un mega zasca. Em sembla que vindrà amb les pistoles aquelles, els nerfs i tal, i aquí es liarà parda. Bueno, a veure, pensem, si alguna nit vosaltres us esteu en un tema romàntic i mireu a les estrelles, doncs penseu que com a molt podeu arribar a veure unes 2.500 estrelles. Les estrelles que es veuen des de la Terra totes formen part de la nostra galàxia. Sí, normalment estaran aproximadament a menys de 1.000 anys llum de distància. Són els que podem veure a simple vista. Per tant, formen part de la nostra galàxia. De fet, del nostre braç de la galàxia. Sí, però pensem que llavors en la nostra galàxia tenim aproximadament 100 milions d'estrelles a la nostra galàxia. Només? Sembla ser que sí. Estem veient una centèsima milionèsima part de les estrelles de la nostra galàxia. Ara t'escolto. Perdó, sí, exacte. Molt bé. Llavors, hi ha entre 100 i 400 bilions d'estrelles a la nostra galàxia, o sigui que és una bestialitat, i pensem que aproximadament això serien... són bilions americans. Sí, bilions americans. Estem parlant en bilions americans perquè estic traduint de l'anglès. Ai, aquí els números. Bueno, però a veure, el que ens interessa és saber, algú pensa dir, quants planetes com el nostre, on s'hi pot desenvolupar la vida humana, el que a Star Trek se'n diuen els planetes de classe 5, em sembla que és... Oi que són els classe 5? No, vida humana com la nostra. Bueno, sí... És que la vida és una cosa i la vida humana és una altra. Bueno, la vida coneguda, vida intel·ligent basada en el carboni i tal, llavors estan buscant estrelles que siguin de planetes que orbitin estrelles de categoria com el Sol, a una distància on pugui haver aigua líquida, etc. Exacte, que estiguin a prop del punt que es dongui l'aigua líquida, és a dir, que estigui entre 0 i 100 graus, perquè per sobre l'aigua ja està evaporada i per sota està congelada, i llavors no fas massa cosa. I llavors dius, quants planetes d'aquest tipus que hi ha? Doncs hi ha una estimació que tinguen aquí, us podria d'allò, però suposant que hi ha aproximadament 100 planetes com la Terra, semblants a la Terra, per cada gra de sorra que hi ha en el món, aproximadament. Això seria 100 bilions de bilions americans, però bilions de bilions americans, són molts números. Però planetes habitables o planetes? Planetes com la Terra, és a dir, que estiguin a prop d'una estrella com el Sol, amb el tipus de radiació que té el Sol, i que es doni les condicions de temperatura, que si s'hi posessin bé. Calentons sense passar-se. Hi ha uns senyors que es dediquen a calcular la probabilitat de que hi hagi un planeta on es pogués donar la vida, lloc on hi haguessin planetes on hi haguessin vida intel·ligent. I llavors el número és que haurien d'haver-hi 10 milions de bilions de civilitzacions intel·ligents en l'univers observable. En el mateix moment que estem nosaltres? Això no exactament, o sigui, en algun moment, en algun moment en la història, en algun moment en el temps, s'haurien de poder desenvolupar. La pregunta que et faig no és baladí, perquè la teoria aquesta es nutreix a més en el moment temporal. Evidentment, clar, perquè si va haver-hi hace mucho tiempo una galàxia muy lejana va passar alguna cosa, nosaltres no ens entenem. No ens entenem. Però el tema és... En algun moment en el temps, en la història des del Big Bang, que evidentment ha de ser més cap aquí, perquè al principi tot l'univers era com un moc cremant-se. I no hi havia les matèries elaborades per les supernoves, etc. No tenim tota la taula periòdica d'elements i tot aquest tipus de coses. Però
en aquest cas, escolta, si un percentatge molt petit dels planetes que són habitables s'hi pot desenvolupar vida i en un percentatge molt d'aquests percentatges s'hi pot desenvolupar vida pluricel·lular i en aquest es pot desenvolupar vida intel·ligent. I tot i així són un mogollon. I continua sent un mogollon, 10.000 milions de bilions d'intel·ligència. Què passa? Que no nos contacten. Exacte. Però llavors dius, bueno, per això hi ha la gent que es fa el del SETI, que és un tema que els informàtics coneixem perquè van fotre aquell protector de pantalla que de fet era un sistema de càlcul distribuït, perquè com que no tenien un supercomputador feien servir els friquis de tot el món que volien calcular els hiperplanetes, però el problema està que aquesta gent que porten utilitzant totes les antenes... La gent igual no sap el que és el SETI. Bueno, el SETI és Search for Extraterrestrial Intelligence. Bàsicament és allà on treballa la Jodie Foster a la pel·lícula Contact d'en Carl Sagan. Puc fer un spoiler? Fes un spoiler. Vale, els que escolteu això i vulgueu veure la pel·lícula, llegir el llibre, que és meravellós, no escolteu els 2 propers minuts. Comença amb que mira les senyals que venen de l'univers i de sobte... Ara no escolteu a partir d'ara. Exacte, i troba un patró, no? El uau. Un patró, maravilloso. I sembla ser que és una seqüència de nombres primers. Oh, que fuerte. I després diuen, no, hi ha una altra senyal codificada, no? I diuen, sembla una senyal de televisió. La posen i és el discurs inaugural d'Adolf Hitler als Jocs Olímpics de Berlín de l'any 30 i pico. I es queden tots de pasta moniato. Això ve de l'univers. És una o sigui, van captar una senyal i la van remetre. Exacte, 26 anys llum i després tornar, ja havien passat 52 anys. Exacte, sí. Fi de l'espoiler. Fi de l'espoiler, podeu continuar escoltant el programa. Tenim una trucada. A mi m'agradaria comentar sobre el tema que ha parlat en Marc, que al canal Discovery Max estan fent tota una sèrie de documentals que són simulacions fetes pel SETI, d'en plan, si contactéssim amb alienígens i ens arribés alguna cosa, què passaria? Ja pots penjar a trucar. Doncs sí, Discovery Channel... Llavors, a veure... No, el Discovery Max. Discovery Max. Max, és que llavors ja no deu tindre calories o coses així. Bueno, doncs el tema és, si hi ha civilitzacions intel·ligents, hi ha uns senyors que es diuen, un senyor que es diu Kardashev, Kardashev, deu ser d'Olot, doncs que diu que ha classificat les civilitzacions intel·ligents en 3 tipus de classes. Una és... bones, dolentes i que destrueixen el món. Bueno, hi ha les tipus 1, que són les civilitzacions que tenen l'habilitat d'utilitzar tota l'energia que hi ha en el seu planeta. Nosaltres no arribem aquí, o sigui, segons en Carl Sagan, nosaltres estarem en un 0,7 en l'escala de Kardashev. Solidari, no? Exacte. Intentem xuclar-ho tot, però no ho xuclem. Llavors hi ha tipus 2, que serien utilitzar tota l'energia de l'estrella del sistema solar. Llavors aquí, per exemple, hi ha en el món de la ciència-ficció hi ha el tema de l'esfera de Dyson, que és un senyor que a més de fer aspiradores doncs va dissenyar com una esfera al voltant del planeta, diguéssim a l'alçada de la Terra. Imaginem-nos que fotem plaques solars amb una esfera al voltant de tota l'òrbita de la Terra. Doncs tindries per tindria calenta. Només la comissió que cobrarien les elèctriques espanyoles seria brutal. Un negoci que te cagues, això es munta des del Palco al Bernabéu, no? I després ja hi hauria el tipus 3 d'inhabilitació que ja és l'hòstia en vinagre, seria com el Messi, no? És el Messi, ja està, ja ho has aclarit. Lo chupan todo i de más allá. És tota l'energia de la seva galàxia. Molt bé. I és allò gastant una factura de la llum considerable. Però llavors, continuant amb especular, doncs diu, escolta, si fan aquestes equacions del Kardashev i tot això, diuen que com a mínim hi haurien d'haver-hi 1.000 civilitzacions de tipus 3 a la nostra galàxia. I on estan? Aquesta és la paradoxa de Fermi. On estan? Està molt lluny, ja està. A partir d'aquí es veu que hi ha gent que no té molt poca feina com nosaltres i es dediquen a buscar solucions a la paradoxa de Fermi. Llavors, on està aquesta gent? Llavors hi ha 3 grups d'explicació. Hi són, però no es manifesten. Una és, hi ha un tipus de... no hi ha símbols perquè no n'hi ha. No existeixen civilitzacions tipus 3 en existència. Perquè existeix una cosa que es diu, que s'ha teoritzat com el gran filtre. El gran filtre vol dir que hi ha un moment en l'evolució d'una civilització on les civilitzacions fan quac i desapareixen. És l'últim de la llista d'Instagram. Aquest esborra la foto i ho tira tot a prendre pel sac. En aquest cas, què passa si existeix un gran filtre? Poden passar diverses coses. Una, que nosaltres som raros.
Dic, el gran filtre... Nosaltres som raros de No, collons. imagina, però que a la Terra l'espècie humana ja ha passat el gran filtre. Jo que sé, imagina que el gran filtre que vol dir era que ens haguéssim passar... hagut d'extingir ja abans? No, el tema és, imagina que el gran filtre ja l'hem passat. Imagina que el gran filtre fos ser passat d'organismes unicel·lulars a pluricel·lulars. I a tots aquests milions de planetes, totes les civilitzacions són organismes unicel·lulars, no? Vale? Doncs nosaltres ja hem passat i som els primers, i per tant no hi ha problema. L'altre és, estem fotuts. Perquè l'altre seria, nosaltres som els primers de passar aquest filtre. Exacte. Totes les civilitzacions que han passat abans que nosaltres no han passat Diguéssim que el s'estan filtre. cultivant però que encara no s'han fet grans. No? Però Seríem els nosaltres primers. som els primers. Pensant en aquests números, la probabilitat és molt petita. Seria menys d'un 1 per 1.000 només en la nostra galàxia. L'altre és, estem molt fotuts, perquè el gran filtre el tenim davant nostre. I quan estem en una civilització que tenim coses com tenim la possibilitat de destruir-nos a nosaltres mateixos i gent prou gilipolla com per intentar-ho, fa popa. Vol dir que ens podem destruir abans de passar el filtre. De fet, quan l'Elon Musk, i arribo aquí a la paradoxa Fermi llegint coses de l'Elon Musk, perquè ell diu hem d'intentar ser una espècie que viatgi per l'espai abans que siguem prou idiotes de destruir-nos nosaltres mateixos. Si ens escampem una mica serà més difícil que la casquem amb una única errada, amb un únic virus que s'escampi o amb una bomba o amb una guerra atòmica o alguna cosa d'aquestes. Quin consol. Sí, bueno, almenys hi ha algú que diu per això hem de fer... Aligerando, la tercera. Aligerando. Les altres dues és, hi són. Les grans civilitzacions aquestes superespaials hi són, però... Ens han vist i han dit, jo per estos no els vaig a dir res. Pot ser que ja ens hagis vist, que ja hagin vingut a la Terra, però nosaltres encara no hi érem. Jo que sé, van vindre i van construir les piràmides. Això ja comença... Hi ha teories d'aquestes. A internet ja diuen que això ha passat. Això ha passat, sí. Ha passat, la galàxia ja està colonitzada, però nosaltres vivim, jo que sé, com a Mos Eisley, vivim en un lloc rural apartat i no ens afecta la política. Som els yetis de la galàxia, no? Sí, seríem com Tatooine, que encara no ha arribat. L'altre tema és dir, per una civilització realment avançada, el tema de fer colonització física és una cosa... està molt... no està al seu nivell, ho fan a nivell espiritual. És com el sexe tàntric, no? Asimov tenia comptes que al final es convertien en energia, som energia i són pura només que energia viatja. i jo que sé, igual es converteixen en marihuana i ens la fumem, no ho sé. L'altre és, compte, potser hi ha espècies que són depredadores, predator, i corren per allà, i la vida intel·ligent és prou intel·ligent com per no difondre la seva situació, dir esteu aquí, veniu aquí predators, però hi ha una gent aquí al planeta que es diu el Meti, que són prou idiotes com per enviar sondes por ahí amb informació de on estem i com arribar i com saludar-nos i vindran aquí. Com es diuen aquells que diuen la resistència és fútil? Aquells són els Borg. Imagina jo un Borg. L'altre és, ja hem rebut el contacte de vida extraterrestre i el govern ho amaga. Això també està demostrat a internet. L'altre és, hi ha altres civilitzacions que saben que hi som i ens estan vigilant. Això és la hipòtesi del zoo. Són la NSA de l'univers, no? Sí. Perdona, tenim una altra trucada. Una altra trucada? Sí. Illuminati confirmed. Illuminati confirmed. Illuminati certified. I l'altre és, les altres civilitzacions ja estan aquí, però nosaltres som massa primitius per veure'ls. Jo què sé, potser són els Reis o Santa Claus. O dels dofins. O d'Elvis Presley. I hi ha l'altre que és dir, nosaltres estem completament equivocats sobre com funciona la realitat i totes aquestes estimacions són bullshit, que seria una altra cosa. Ara us deixo perquè aquesta setmana mediteu i penseu, però sobretot jo crec que el programa METI, que és la iniciativa per enviar informació d'on estem nosaltres a l'espai i explicar-li als alienígenes, doncs jo crec que se'ls hauria de dir, com està fent el Stephen Hawking o feia el Carl Sagan al seu dia, dir pareu de fer-ho, sisplau, que prendrem mal. Gràcies, Marc Alier, per la teva explicació magnífica de la... Hòstia, s'ho ha currat, avui, la paradoxa de Fermi. I ara veuràs en Josep i en Raül que ha dit, que no sé què... no sé com has parlat, per cert, que no hem posat ni la falca de les emissores, posem-la. Fica facles. Adelante.
Mossega la Poma es distribueix gratuïtament per a aquelles emissores locals que vulguin incloure el programa a la seva graella. Si ets una emissora o vols que Mossega la Poma s'escolti per l'emissora de la teva vila o ciutat, escriu a cultura@mossegalapoma.cat. Jo aquesta falca m'agrada molt, però quan va venir Frank Carreras i ens va dir que era això, que era molt antiquat, ara ja no la disfruto igual. Escolta una cosa, a veure, en Frank Carreras porta bambes, americana i una gorra de béisbol. Vale? Tu et posaries això? No, i no et quedaria tan bé. Llavors, perdona, en Frank Carreras ha té d'escoltar... la nostra edat i les bambes, l'americana i la gorra de béisbol li queda bé. Li queda bé, És ell, que ell necessita això perquè És escolta músiques que són trending tòpiques, Si li posés aquell programa que et posa l'edat, que tu li vas passar al Marc i a la Gina i no sé què, i a tu també. Aquell home té 17 anys. 17 o 18. 17 anys fins que jubili, aquell home. Bueno, com aquest programa està farcit de tios, anem a escoltar una noia que es diu Toc Toc Toc, i una cançó de les que no li agradaria a en Frank Carreras, però que és molt maca, que és Walk on the Wild Side. Holly came from Miami to LA, hitchhiked away across the USA, plucked her eyebrows on the way, shaved her legs, and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Candy came from out on the island. In the back room she was everybody's darling, but she never lost her head. Even when she was given head, she says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey babe, take a walk on the wild side. Horns. Little Joe never once gave it away. Everybody had to pay and pay. A hustle here and a hustle there. New York City is the place where they said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Sugar Plum Fairy came and hit the streets, looking for soul food and a place to eat. Went to the up high low, you should have seen them go, go, go. They said, hey sugar, take a walk on the wild side. I said, hey babe, take a walk on the wild side. Tenim una trucada. Anàvem també. Molt bé, Racó Mossegui News, com cada setmana i com a cada programa saludem de forma especial a una de les emissores que han fet a Mossega la Poma a la seva graella, i en aquesta ocasió toca fer-ho als amics de Ràdio Mollet. Una abraçada als responsables, col·laboradors, tècnics i, òbviament, als oients de la emissora, on trobaràs Mossega la Poma cada dimecres a les 23 hores i cada dissabte a les 22 al 96.3 de la FM, Ràdio Mollet. I avui hem dit que teníem molta teca en el Racó Mossegui News perquè tenim dos temes que voldria comentar. El primer és un avís important que els mosseguis ens vau fer arribar. Vau començar a detectar problemes en el corrector en català Yosemite.
Problemes greus que fins i tot feien que el sistema es quedés penjat i que encara que tornessis a inicialitzar l'ordinador el sistema continués penjat. El cert és que ho vaig provar, vale? Vaig pensar, a mi no em passarà, perquè clar, jo faig Mossega la Poma, a mi no m'ha de passar, pues Effective Wonder se'm va quedar penjat. No? Si us queda penjat no hi ha cap tipus d'alternativa. Effective Wonder. Sí, Això és targeta groga? una mica més a prop d'en Frank Carreras estàs. Sí, sí, Això sí. ja... Què me cuentas, container, no? Com deia. Oh. Vale. Doncs això, doncs que sí, que passa. O sigui, si ja teniu el corrector instal·lat, no modifiqueu res de les preferències del sistema de la part perquè és quan ho canvies, quan intentes canviar-ho que passa. Vale? I si et passa, doncs això, només et toca recuperar-ho de Time Machine. I si no tens còpia de seguretat, doncs està bé que et passi i que ho hagis perdut tot. Vam estar parlant amb la gent de Softcatalà, vale? Perquè ells tenen el corrector en català del Mac i també havien tingut, a través d'altra gent també els havia arribat el mateix problema i sembla que ja ho tenen localitzat. Els arxius del corrector portaven català amb accent i com està dintre d'un directori del sistema, això es veu que el sistema del Mac li sentava fatal i per això es penjava. Si li traien l'accent del d'això ja no passava. Aquí se li cup posar un accent a un fitxer. Que es diu català. Ai, senyor. Bueno, doncs això, cada moment no toqueu massa cosa res, sigueu atents. En principi, si ho teniu bé, no us hauria de passar res i si torneu a instal·lar el corrector, el nou catalanitzador per Mac ja porta els arxius correctes. Segona cosa que m'ha passat aquests dies és que mi sistema se me ha quedado frito, com ho deia el d'això. Sí, tenia un permanent 300% de consum de CPU. 300%? 300%. Això és bo, Això és boníssim. Home, tinc un 300% és i el Mac overclocking que t'hi cagues. no és que no s'escalfava, però anava de puta pena, per tant, malament. Vale? Ostres, i mirant els processos i els processos perquè hi ha una cosa que es diu monitor d'activitat que us recomano que un dia que no tingueu feina, l'engegueu i mireu què passa. Pots classificar els processos per quin et consumeix més CPU, quin et consumeix més RAM. Hi havia un que es deia kernel tasks. Un moment, això se'n diu, és la versió informàtica de qui no té feina, el gat pentina. Exacte. Quan no sabíeu què fotre, jo us heu avorrit de tot internet, Instagram i Twitter i Facebook i mirar sèries i tal, llavors mireu el monitor d'activitat del vostre ordinador. El que fa tothom és esperar quan el ventilador del portàtil s'engegui mires a veure què passa. Sí, doncs això. No passava això, però realment el sistema anava molt malament. Kill-9, Tomàs... Aquí hi ha un problema. El procés que estava fent que el consum de CPU fos molt elevat és un procés que es diu kernel tasks. Vale? Mátalo si t'atreves, Marc. A ver, cojones. Sí, ja és això. No hi huevos perquè és un procés root, no és un procés d'usuari d'entrada. I és un procés root d'aquests que no pots matar, perquè hi ha processos que són del sistema que pots matar. Més ràpid, perquè estem perdent audiència, però que te cagues. Bueno, total. Has dit kernel, has dit root, has dit processos... Sí, fatal. Jo he dit kill-9... Tranquils, que si us passa el mateix hi ha solució. Podeu plorar i a més trobar la solució. Aneu a l'Apple Store i un Genius us ho arregla? Podeu fer això o... Penseu que a les Genius amb aquells polos blaus els hi queden molt bé. Sí, han fet un curs per portar el polo blau. Bueno, doncs... Digues, tenim una trucada? Jo vaig anar a l'Apple Store a preguntar per comprar un Fedora i no m'ho van saber dir, em van decepcionar molt. Clar, perquè fem Fedora. No, Fedora no. Això no toca. I no ven el curs del polo blau. Bueno, total. De vegades el porten vermell. De vegades el polo és vermell. Però en ocasions especials. I també els hi queda bé. I hi ha uns de gris que són els tècnics que hi ha al darrere de l'Apple Store. Bueno, va, acabem. Doncs això, que a les notes, a les show notes... Tu creus que algú de l'Apple Store ens escolta? No sé, però els escoltaran usuaris... Ei, envieu-nos un tuit a... El senyor Víctor Peterson, que és un DevOps, Víctor Peterson. Explica, no és fàcil, no és fàcil. Heu de ser una mica manetes amb software per aplicar la solució perquè heu d'anar al terminal i fer un copy-paste d'una sèrie de codi. Sí, terminal. Vale, doncs ja està. Aquests són els dos temes que avui teníem una mica més allargats del normal a la secció Mossegui News, al racó Mossegui. A iTunes, ja sabeu, ens heu de deixar comentaris, i d'Ironhack avui dues coses. Com sempre, ja sabeu que Ironhack fa cursos de 8 setmanes, on si entreu per ironhack/Mossega la Poma teniu dues classes personalitzades abans de començar la formació. Però avui tenim una novetat. Quina? Ironhack Summer for Coders. Toma ja. Toma.
És com el Summer of Code de Google, però d'Ironhack. I és així, si ets programador... Si vols agafar i perdre l'estiu i en comptes d'anar a la platja... només un mes. Vale. Diu, si ets ja programador i estàs pensant en reciclar-te en tema de web moderna, en programació de web moderna, bàsicament Ruby, Rails i JavaScript, aprofita la iniciativa de Summer for Coders d'Ironhack, que són 4 setmanes, 4 intensives del 6 al 31 de juliol. Qui es vol posar moreno quan tens el moreno BGA? Clar. Pues això, ideal per persones que ja tenen cert coneixement de programació, gent com els alumnes del senyor Carles Cany amb FP2 Informàtica. Et sembla que a les aules fiquen uns pòsters amb unes palmeres? Sí, perquè com a mínim relativitzis, igual que la velocitat de la llum. Doncs això, i igualment que en l'ironhack.com/mossega la poma, aquí a través del formulari que us enllaçarem també teniu 2 sessions gratuïtes prèvies a la preparació. Els professors van amb camisa hawaiana. Molt bé, i ara entrem a la segona part de la tertúlia, rapidíssim. Mira, hem guanyat 4 minuts i tot i la paradoxa de Fermi. Doncs això, Carles, Chip, un ordinador de $9 amb sistema operatiu Debian. Sí, What's that? Una campanya que està a Kickstarter ara mateix i que és realment com una targeta de crèdit de... És molt petit, si l'he vist. Molt petit i... A veure, però no penseu que és un ordinador amb no és una torre. No, és una, a veure, com la Raspberry Pi, que és una plaqueta amb uns connectors, però això és encara més petit. I llavors Sí, és com un Chromecast. No. Per cert, igual al Google I.O. igual anuncien el Chromecast 2. Podràs treure una seqüela del teu llibre? Sí, perdona, i si passa això, és que estic molt content amb el Chromecast, Carles. Veus Cada que dia bé? estic Estàs més molt content. Desde que lo tengo mi marido deja de roncar. Sí. Doncs anava a dir-te que em convidis amb una Jedi i em regaleu una altra. Mira que bé, el Chromecast 2, ¿no? Hòstia, és que l'estic El traient molt de retorno partit. del Tomàs Manzanar. Del Chromecast, el retorno del Chromecast. Mira. Va, doncs això, aquest xip. A veure, atenció, és una plaqueta, llavors tu li has de posar el teclat, li has de posar... Sí, has de tindre un monitor i has de tindre teclat. És el que porta. I Porta data. un USB normal, un micro USB, Wi-Fi, Bluetooth i És brutal, i de vídeo porta allò típic que és petitet, que sembla d'àudio però que és també RCA. Llavors, si tu vols, això és $9 que dius, i treuen benefici amb això $9? Sí, que aquell connector, el connector groc de l'RCA. Sí, que Però la Raspberry també ho té. allò t'agafa fins a 540p només. Bueno, espera, i el tema és que si tu vols una VGA o un HDMI, llavors aquí està el truco, amigos, que $9 más $15 para la pero el $15 VGA, 20 para el Es un HDMI. escàndol. És una estafa, per favor. Llavors, pues, Aneu abans a l'Apple Store a comprar Però un Apple MacBook Air. Watch. Com No, és? però mira, daurats. conyes a part, o sigui, a mi em sembla increïble. I porta Debian. $9 amb Debian, 1 giga de RAM, és un processador ARM. Només 1 giga de RAM ja va més de 4 $9. gigas de flash, però val $9 i se suposa que treuen benefici, jo no ho entenc. I després això, potser per països que tenen molts pocs recursos, això pot ser... Pues, Sí, no, és una gran solució. La veritat és que gran està bé. Us enllaçarem a... Es diu Chip. Chip. Us enllaçarem a la pàgina on parlen, és la mirada del replicante.com. Sí, però jo de veritat, aquestes coses a mi em semblen fantàstiques, però... Per què? Acaba. Perquè tu ets un fanboy i tens un MacBook No, no, Air i no, totes no, aquestes no, coses, però hi ha no. gent... Mira, a nivell educatiu és increïble. El que em refereixo és, o sigui, de segona mà pots comprar meravelles avui en dia. Tu, però a lo millor en un país de no sé vés a saber on a Exacte, Àfrica això no no és tenen per duros aquí, i... això no és per nosaltres. No, és però aquí, per exemple, és per la gent, primer, que té esperit hacker i la gent que li agrada informàtica, i per temes educatius, doncs mira, imagina't amb $9 la que pots comprar. Després és veritat que calen els monitors i altres coses. Bueno, sí, però hi ha Però mira, després parlarem com amb una Raspberry Pi pots seqüestrar drons, doncs mira, així és més barat encara. Segrestament de drons amb una Raspberry Pi. La que mola, eh? Bueno, però abans d'això... Però anem que això sabem una pedra. Sí, amb un tiratxines aquest. Doncs bé, abans d'entrar en temes més... Tirapells. Un tirapells. Abans d'entrar aquí, una que m'ha agradat molt d'aquesta setmana, i és una entrada al blog de Pepefont. Us poso en context. Pepefont fa un temps va començar... Pepefont utilitzava la xarxa de Vodafone, no? Em sembla? I fa un temps va començar a migrar els seus usuaris a la xarxa de Movistar perquè teòricament havien arribat a un acord i els usuaris tindrien més avantatges. Què va passar? Que els usuaris que van començar a migrar es van queixar a Pepefont que havien tingut una baixada brutal de qualitat, quan en el contracte entre Pepefont i Movistar no hauria de passar això, sinó tot el contrari. Què fa Pepefont? Atura la migració, fa aquesta entrada al blog que us enllaçarem perquè us la llegiu, perquè dona les raons als arguments, bonifica a tots aquells que han migrat i estan tenint problemes i paralitza la migració de la resta.
i denuncia Movistar per incompliment de contracte. Ole tu. Ole tu. No, i ho explica. Està bé. No, i a mi el que m'agrada de Pepe Font, i un dels defensors de Pepe Font seria el senyor Raúl Arribas, és perquè ho explica d'aquesta forma. La veritat és que a mi m'agrada molt. Pepe Font cada vegada m'agrada més. Jo estic pensant en passar-me, però es veu que llavors no tens telèfon convencional, va sobre veu IP, llavors t'has buscat un servei que et costa... I la meva dona diu que vol el telèfon fix. Jo dic, per què volem un telèfon fix? Però bueno. Ja. Per què? Perquè et truquin a casa a les 10 de la nit per dir-te que et volen vendre alguna cosa? Sí, exacte, per molestar-te. Sí. A part, avui la Gina denunciava que l'havien trucat de... No heu vist? Us recomano que mireu el Twitter de la Gina Tost. Està prenyada perquè l'han trucat per vendre-li alguna cosa. I ella està en aquella llista de Slinder. A la Robinson, jo tenia això. Sí, a la això. Robinson. Sí, però com... Però passen com de la mopa, de la llista aquesta. Bueno, com fotis el teu telèfon fix en algun lloc... Tenim una trucada. Jo he de reconèixer que els de Vodafone, jo els he arribat a dir, disculpa, no em vull canviar, què he de fer perquè em deixeu de trucar? Contractar-nos. Ja. Hola, perdó? Bueno, el que has de fer és bloquejar-nos. En teoria hi ha una cosa que és la llei, la LUPD, i hi ha els drets ARCO, accés, rectificació, cancel·lació, oposició, i que tu hi ha formularis a la web, tu pots exercir-los, i de fet ells per llei estan obligats a dir-te com, i en principi si tu fas això i t'ho ignoren, llavors aquí crec que els poden sancionar amb multes bastant guapes. El que tens que fer... El que passa és que has de fer tot el procés. El que tens que fer és, quan et truquen, és dir, et pregunten per què, jo dic, Sergi Peruig, de part d'aquí, sí, un moment, sisplau. I els hi poses un fil musical. Els fots amb mi fil musical o et fots amb això jo sé gent que ho feia. I fins que pengin. Des d'aquí vull dir una cosa a totes les empreses que envieu newsletter o comunicats o... I en Carles Canya estava fent una expressió gràfica així. Sisplau, en el mateix text del correu electrònic que envieu, a sota, al final, poseu unsubscribe o esborrar-se o desubscribir-se, no sé com dir-ho. Tothom ho fa, els que utilitzem MailChimp per comunicar, nosaltres ho utilitzem per enviar el programa de ràdio a les emissores, fins i tot una cosa que les emissores volen rebre en teoria, a sota tenen un de subscriure's del servei per no rebre més correu. No m'envien més. Si no, ja van directament al spam. No, però si no poses és spam i no tornen a entrar més. Hauria de fer un filtre de correu que busqui qualsevol comunicat que no sigui d'algú de l'adreça de correu i que al final no porti la paraula un subscribe, a tomar per cul. Una mica perillós, si algú coneixes una persona et vol enviar un... Bueno, Google Plus es transformarà. Per enèsima vegada. Es fot una nata com una catedral. És increïble, després de l'esforç que molts fem per creure's a Google, i ara resulta que vosaltres sabeu allò que diuen, no? De que Google va dir que tenia tants milions d'usuaris perquè comptava qualsevol amb compte Google, tenia Google Plus, cosa que és menys. De Gmail. Cosa que... I és com allò que diu, el Google Plus és com el gimnàs, diu, tothom està apuntat però ningú hi va. No, però a veure, molta gent sí que, com nosaltres, a veure, no és una comunitat molt gran, som 400 persones, tampoc és que hi hagi molta activitat, perquè Google Plus tampoc fomenta que hi hagi molta activitat, però el cert és que el timeline de Google Plus és bastant net, no està limitat als 140 caràcters i ha funcionat durant el temps que, encara funciona, fins ara ens ha funcionat com una mena de fòrum informal, un fòrum que no cal moderar. Vale? Perquè en general la gent que s'apunta és perquè vol... Es modera bastant bé. El que estan fent és, pràcticament no estan desmuntant res, mantenen tot el que hi ha. No, però ara ho han transformat com a Pinterest o no sé què. No, el que passa és les col·leccions, que és un rotllo Pinterest. L'única cosa que passa és que tenen un servei de fotografies amb molt d'èxit, perquè bàsicament des d'Android fas backup cap a Google Plus totes les fotografies que tires, bàsicament el mateix que fots amb el PhotoStream en l'iPhone, i llavors clar, estan tenint molt de... i llavors com que tens totes aquelles fotografies en allà, i llavors no té sentit que la gent estigui agafant i compartint les fotografies a través d'Instagram o de Flickr o d'altres serveis. Al final és dir, anem a potenciar el servei de fotografia, però és un servei que pot tenir valor, i els serveis que no acaben, que funcionen de forma marginal, els mantenim allà Google Plus com un barri. I perquè jo tinc la teoria que Google, les fotos que puges, deu tenir algoritmes super sofisticats que analitzen les persones que hi ha a l'edat que tenen, si tens crios... Mira, no em parles això de l'edat, que estic emprenyat, que em vas enviant allò de veure quina edat sembla que tingui, m'han pujat anys i això no em passa mai. Tenim una trucada. No, que temps.
temps. Bueno, jo volia dir que el Google Plus m'agrada molt com a xarxa social. Twitter, des que va començar, crec que s'ha agradat molt. La limitació als 140 caràcters també a vegades és molt pesada. Facebook, vaig estar 3 setmanes i no vull Facebook. I em sabria molt greu que desaparegués Google Plus, com el tema comunitats i aquestes coses. Sí, perquè és bastant neutral. No hi ha. Digues. Ara sí, pensa que Facebook d'aquí uns anys serà una red social de zombis. També és Perquè possible. costa molt esborrar una persona que ha mort de Facebook. I jo això ho he patit en persona. Bueno, li aplicarem a Facebook la paradoxa de Fermi, tu tranquil. Doncs, vale, més coses. Un senyor que tu ens vas recomanar, que l'he estat seguint jo aquests dies i m'ha agradat força. Sí, el Sami Kamkar, que us Kamkar. o Sami, bueno, és igual. Sí. Us torno a recomanar l'entrevista. Sami, para los amigos. Sí, hombre, es que tengo una confianza. És mega Home, hacker. he escoltat l'entrevista que us vaig recomanar, que dura 2 hores 42 minuts, que li falten ferris i que es foten 2 ampolles de vi i al final van mig tajes, és molt divertit. Sí, al I final explica van cada, Al final deu ser bo. explica cada cosa que toma el Sami. I llavors vaig anar a la seva pàgina i vaig veure que tenia molts projectes i un que em va cridar l'atenció era que amb una Raspberry Pi, doncs, una marca concreta de drons, els AR Drones, que valen Déu-n'hi-do, poden valer 300 euros o així, tenen diversos models, doncs els hackeja i els segresta i llavors doncs, els pots endur. Diguéssim que agafa el control del dron. Sí, i ho fa amb eines que són bastant conegudes, l'Aircrack NG, després fa una llibreria que és oberta, que és per això precisament moure drons d'aquesta marca, i llavors pots fer la conya això de l'Amazon, ja no cal ni pedra, no? I tu et poses... Però clar, hauria de ser de la marca aquesta, Amazon segurament serà diferent. Abans d'aquesta dels drons, n'ha publicat una altra que a mi també em va fer moltíssima gràcia, és lo típic per anar a veure... O sigui, és per, en lloc de pillar el que fa la teva nòvia en el WhatsApp, va en aquest sentit. Agafes un carregador de mòbils, saps el típic carregador en forma de... Sí. Típic carregador en forma de carregador que enxufes a la corrent. Sí, perquè estava molt preocupat jo ara. Sí, que anaves a dir. Tenies molt preocupat. No, que avui no m'he guanyat cap targeta vermella ni groga, de moment. Algun ha estat a punt alguna amonestació t'has estat a punt de guanyar, però bé. Doncs hi ha, o sigui, una combinació... Bé, no és senzill, això és per hackers, però seguint les instruccions tampoc veig que sigui massa complicat, si t'agrada una mica... A més ell t'ho posa tot allà com fer-ho. Sí, ho explica superbé. Però de què estàs parlant? Estic parlant d'un mòdul, o sigui, tu desmuntes un carregador USB en forma de carregador i poses una bateria, 2 mòduls especials, un que serveix per escoltar una freqüència determinada que és amb la que emet les tecles, o sigui, emet el teclat wireless de Microsoft, que és el teclat més extès de tots, ¿vale? Aleshores, i això ho pots muntar-ho com una unitat independent i li dones a la teva nòvia perquè se'l porti a casa. Mira, nena, t'he regalat aquest carregador de mòbil que és meravellós, en 3 minuts tens el teu mòbil carregat. Pues tu li dones això a la nòvia se'n va a casa, el posa al costat de l'ordinador i esnifa el que tecleja i ho envia per internet al teu ordinador. Brutal, i a més, brutal. per si no connecta el carregador a l'endoll, inclou una bateria. Però jo crec que l'exemple que hem posat no és molt correcte, això de la nòvia. Bueno, és igual. Temps, què passa? Sí, ja no vamos de tiempo, ja ho sé. Bueno, doncs això. Hòstia, el Sam Kamkar... Jo de veritat estic una mica estupefacte amb aquestes coses. I em va explicar en aquesta entrevista que a la DEFCON, aquesta conferència hackers, que hi havia un tio que anava amb una parella a la mà, es passava davant dels de la primera fila i diu, aquestes són les vostres targetes de crèdit, els números, saps? Amb un aparell passant-lo davant seu. I llegir el xip de les targetes de crèdit, que bo. M'encanta, és com els mags de finals del segle XIX. I algú s'aixeca i diu, mira, aquestes són les teves dents. Molt bé, fins aquí la tertúlia patrocinada gràcies a Capside. Per cert, digues. No, que tinc la Xiaomi Band ja. Ara ens ho expliques. Pues jo m'he quitat. Ja t'has quitat? Ara ho expliqueu a les propostes. Capside és l'empresa líder en disseny i gestió de sistemes TIC essencials per clients com el Punt Avui o Meteocat. Amb més de 12 anys d'experiència, Capside és expert en rendiment i escalabilitat per projectes d'entorns crítics, cloud i big data. Capside, el teu especialista en infraestructures per projectes cloud. Troba'ns a capside.cat. Hòstia, hem tornat a ser feliços des que li hem canviat la música a la Falca. Però per què ens posada la Falca de manera que el lloc on entrem a cantar encara bueno, sí, està parlant. Perdona, però això és un art, perquè clar, com van modificar la veu
Ja, exacte. Ara no em quadrava, perquè si no doncs seria una falca de 3 minuts i mig. Hauria d'haver-hi menys temps, o sigui, menys rotllo i més espai. Jo si vols et passo la música i et passo la veu i amb el garatge i amb el d'això tu muntes. I deixes un tros perquè puguem fer. Exacte, perquè el lloc on encara segueix parlant l'home i llavors queda massa... Queda una mica rar. També ens passava abans però no tant, No, abans era perfecte, perquè llavors que ell cantava, llavors entrava aquella nota que era perfecta per fer... Estem perdent l'audiència. Sí, una altra vegada. Vinga, propostes museguis que tenim... Queda algú. No tenim això amb Ivan, que podem comentar. Espera, que ens anem a les propostes, que tenim moltes. Vinga. Temps de propostes i suggeriments a Mossega la Poma. A mossegalapoma.cat/revisions trobaràs els productes revisats i recomanats per nosaltres i vosaltres. Si fas servir els enllaços als articles revisats al blog, no et costarà més diners, però ens ajudaràs a mantenir el programa. Connecta't a mossegalapoma.cat/revisions. Gràcies. Va, parleu de la Xiaomi. Bueno, sí que em va arribar l'altre dia la Xiaomi Band, la pulsera intel·ligent. Bueno, no ho sé, sembla més que una pulsera, sembla un supositori, però bueno. I és un far meter. Vinga, va, a veure, coses. Em va sorprendre que jo la tinc amb l'iPhone, amb l'aplicació, en minuts em vaig descarregar l'aplicació d'iPhone, la vaig emparellar i molt bé. I molt bé, la cosa va molt bé. Et compta les passes. Una mica de més. Et compta una mica més passes dels que fas. Jo crec que sí, perquè jo tinc el del mòbil i sempre fa més. Però quan portes cotxets no t'ho compta, això és una putada. Perquè jo porto molts cotxets. No t'ho compta, no t'ho compta. Per això no vaig arribar al d'allò. Em vaig fotre una camisa... Vas amb el cotxet així, empenyant el cotxet al nen. També és que has d'anar amb la mà... Sí. Te la fots a la butxaca, potser. No. Em tiro a la piscina, diria que les compta amb un acceleròmetre. Esclar que ho compta amb un acceleròmetre, cony! És com lo de la transmissió, si no, com es mouen les rodes? No compta. Bueno, tu estàs content i tu t'has quitat. Jo m'he quitat perquè la portava fa 2 mesos i pico i ja vaig dir... És incòmode, o sigui, jo que em fotia anys que no portava rellotge... acostumar. El que passa és que al final era... Més incòmode. Ja tinc el mòbil que em compta les passes i que em sembla que me les compta millor. Saps el millor d'aquesta pulsera? Què? Que et prepara per portar l'Apple Watch. No, sí, però a més té un despertador. Marc, prova el despertador que vibra perquè no s'entere tu mujer. El despertador... Sí, és que te'l fots a mitja nit per baixar. No, ara que et despertes, home. Perquè... Hòstia, entre això i d'això de la nòvia, avui serà un programa una mica especial, de veritat. Doncs això, que l'estic provant i sí que... A veure, estic intentant fotre 13.000 passos cada dia, a veure si perdo unes quantes tonelades i aquest tipus de coses. Bueno, vinga, propostes clàssiques. Ja us explicaré aquí 15 dies si continuo. En Marc Givert ens parla d'un nou farcellet. Un altre farcellet! Sí, ja saps que és el noi dels farcellets. Si haguéssim instal·lat un 1% de tots els farcellets que proposa Mossega la Poma... Alguns del Marc jo els he provat i algunes coses estan bé. En aquest cas, aquest farcellet exacte, està pensat per a startups, ja ho mireu. Moltes d'elles no és que siguin realment... Són serveis i us donen uns mesos gratis perquè els proveu. Val la pena donar-li un cop d'ull, sobretot si sou una petita empresa i tal. En Jordi Solà Tomàs ens proposa, per a aquells que els agradi la ficció interactiva, una aplicació de... ficció interactiva amb una aplicació que podrien ser els Gamebooks. El Gamebooks ho fa una casa que sembla que és catalana que es diu Cubus Games. Vale? On està treballant precisament en Jordi Solà, o és un dels responsables, per això ens fa la proposta. En Xavi Sanyer, que és aquell dels Premis Cactus de Girona, pues ara han dit, mira, saps que això dels Premis Cactus està bé per un cop l'any, i entre tant què fem? Hòstia, anem a fotre birres. Vale? I aleshores, aquest divendres, 15 de maig, a les 19:30 a Girona, es fan unes xerrades i a sobre proven la cervesa artesana Wim. Com es diu la vent? Es diu la vent Beta Beers. Beta Beers. Molt macos aquesta gent de Girona. Jo si estic a Girona... Ja en les show notes del programa mossegalpoma.cat teniu tots els links a totes les coses que proposem. Correcte. I en el podcast aquell dels borratxos que deien Carles i aquestes coses. Exacte. En Pau Nin, l'amic Pau Nin, ahir diu que va sortir a Kickstarter una nova versió del Meki Meki. Sí, que és aquella cosa que tu connectes, pots fer que qualsevol cosa sigui un comandament, uns plàtans per tocar un piano o que quan el gat begui aigua es faci una foto del Mac i bueno, és molt xulo, molt divertit. Meki. Sí, sobretot és per promoure molt la iniciativa i la inventiva. Molt bé. Cada vegada t'estimo més per lo que t'expliques, No, és un... Ves a YouTube, mira el vídeo Meki i després m'ho expliques. Em va costar molt agafar la idea, o sigui, no em veia capaç d'explicar-ho, ho ha explicat molt bé en Carles, gràcies, però
En el fons és una mena d'Arduino amb dos cables que tu enxufes un amb un plàtan. No tenim temps. Mireu a YouTube el vídeo Meki Meki i veureu que xulo que és. Jo sabia que si posaves un plàtan a l'orella no venien els cocodrilos. Jo sabia que... Bueno. En Raül Arribas ens parla, ho fa en el blog de l'Ara de Jocs del diari Ara, ens parla d'uns auriculars Bluetooth per converses, i pot poder escoltar el podcast de Mossega la Poma, que es diuen Jawbone Era. Tu els has vist, Carles Canya? Jo l'he vist fa un moment. Bons i baratos, oi? $130. Jo t'hi proposo aquella pàgina web que es diu howold.net, how-old.net, que li puja una foto i et fa un càlcul de l'edat. Una merda, A mi m'ha tret anys i al Marc li he posat de una més. merda, jo no tinc canes com en Carles. Huracanado. Una merda d'aplicació. Cagarro. Molt bé, la setmana vinent a Mossega la Poma per fi ens visita Benjamín Villoslada, que ens vindrà a veure després d'uns quants mesos que ja no passa per aquí, i no sé de què parlarem, però segur que trobarem temes interessants. De bitologia, com diu ell. De? Bitologia, coses de bits. Exacte, bitologia. Gràcies a tots per la vostra atenció, ens retrobem la setmana vinent. Propostes, comentaris, suggeriment, idees, crítiques, tot el que vulgueu a cultura@mossegalapoma.cat, mentre duri a Google Plus a la comunitat Mossegui o per Twitter a @mossegalapoma. Sí, que si transmissió, que us oxitocineu, home, va, oxitocina cagat. Adéu. Molt bé, m'encanta quan queda així quadrat i es tanca.